I donem pas al ja primer dels convidats d'aquesta setmana, Joan Reig, què tal? Com estem? Molt content de ser aquí, a l'Extra Ja veig que t'has posat corbata i tot per venir-nos a veure. Per vindre a Reus, aquesta, aquesta corbata... De colors, a més a més. És del Carnaval de Reus. Per tant, quan ah, sí? torno a Reus, me poso <laughs> la corbata del Carnaval de Reus. Molt bé, així ens agrada que vinguis sí, sí. guarnit. En aquest cas, per venir-nos a parlar de moltes coses, parlem de tot una mica... El que tu vulguis. De, de refugi, però també d'aquest nou projecte com a cantautor, perquè, clar, el Joan Reig el coneixeu tots com a bateria, ja sigui amb els pets o amb mesclat, potser que també que em refugi, perquè és aquesta cover band, com diu ell, d'artistes de la nova però des de fa uns mesos, i gràcies a una iniciativa que va tenir lloc a Reus, doncs va accelerar la posada en marxa d'un projecte com a cantautor. Sí. Joan Reig, ja està. Cançons teves, que potser doncs, ja tocava fer això, no? Tenies ganes de fer-ho? Sí, era com una cosa que feia anys que li anava donant toms, li anava donant toms, i un dia vaig conèixer un guitarrista de Calaceit, que està afincat al meu poble, que es diu Sergi Esteve, que uh -huh. treballa habitualment amb el cantautor tarragoní Josep Romeu, i ens vam conèixer portant el nen al cap o a la guarderia, no ho recordo bé, però vaja, anàvem coincidint i aquest noi és músic aquí que allà... I ni li vaig dir així, escolta, ens podíem veure i trobar-nos un dematí i, i tocar unes cançons que aquí que per passar l'estona, encara sense cap, sense cap idea de fer cap projecte seriós, tot i que jo ja tenia al cap mm -hmm. alguna cosa o altra. No? I així va començar la cosa mitja en broma. Aleshores, Uh, la Lliga contra el Càncer i el Círcul, aquell concert que fan anual... De... Els divendres de Carnaval, el Fortuny... Sí, solidari pel càncer i tot plegat. Uh, ens van dir si volíem anar i aleshores crec que teníem cinc o sis cançons muntades i en 15 dies vam haver de muntar un repertori per tal d'anar a aquest concert. Va anar molt bé i aleshores a la qual el concert vam dir bueno, que continuem, no? doncs uh -huh. que ha anat bé, ens hem trobat a gust, ens hem conegut musicalment... I, i, així, I hem continuat, i hem anat, bon, ja portem uns 10 concerts per, uh -huh. per, per tot Catalunya, i la cosa va, va endant-se, vaja. Fins ara, doncs, potser ja et coneixíem com a bateria, que et coneixíem com a compositor, i ara t'acaben de veure com a intèrpret, amb algunes de les teves cançons, no?, perquè, al cap i a la fi, són cançons, la majoria que hi ha a l'espectacle, que has fet pels altres, en aquest cas, o pels pets, o per mesclat, sí. i després versions, també, no? Sí, és una mica com un, com un resum de tot el, el que he fet. No? És com un, Acabes de un... fer 50 anys, a més a més. Exacte, no? així ho, vaig lligar una mica amb aquesta excusa, vaig dir, home, he fet 50 anys de, no de professional, perquè no vaig començar tan petit, però, <laughs> però de vida, al març, aleshores, dic, és una manera de, de poder d'aturar-te i mirar enrere i amb aquest projecte doncs, encabiri com un resum de tot, de tot el que he fet. No? Aleshores hi ha cançons als pets adaptades amb aquest format de, de, de dues persones, de guitarra uh -huh. i veu. Uh, també hi ha alguna cançó que he fet per mesclat, alguna cançó que també fem refugi, com deies tu, aquest grup que, que ens dediquem a revisitar uh, tot el repertori de la, de la nova cançó, i després cançons que a mi, tant a nivell o professional o sobretot emocionalment, m'han tocat molt. Uh -huh. Cançons d'artistes que jo, doncs, vaja, que m'agraden molt, no? Una cançó de l'Elis Prefla i fem, per exemple, una versió del Jacques Brel, Uh, del cantant mallorquí d'en de, de, Guillem de Fac, uh -huh. una versió de, de, dels Quatre Gats, també en fem de Lluís Llach, no S artistes que a mi m'han arribat d'alguna manera o altra, m'han tocat, no? Uh -huh. I aleshores també alguna cançó inèdita que jo tenia el calaix amagada, doncs, que li ha tret la llum, l'hem netejat una mica... I, I perquè tinc entès que cada vegada em vols posar més de cançons inèdites d'aquestes. poc a poc, a mesura que amb el Sergi ens anem coneixent, doncs el que farem serà això, fer, uh -huh. fer repertori propi, de tal manera que també podem ensenyar coses doncs, que... no només versions, sinó sinó cançons inèdites, no? cançons noves. I què tal, això de cantar tu i defensar tu ara aquestes cançons? Perquè són cançons que potser la gent ja té a l'imaginari, sí. i en aquest cas és la primera vegada, que sí, tu te les coneixes molt bé, les has composat tu, però la primera vegada que les cantes tu davant d'un públic. Sí. No? Sí, què tal, sí. aquesta reacció, els primers concerts que has fet fins ara? Doncs bé, el que mirem és de no fer un, un cover, estrictament. En aquest. Uh -huh. El que mirem és de fer una, una adaptació, adaptar-la a, a la meva veu i l'instrument, la guitarra clàssica l'acústica o l'elèctrica, depèn del, del que toqui i aleshores mirem de, de, de despullar-les una mica i que quedi l'essència de la cançó quan vas en un format petit el que has de fer és això, ja que no portes bateria, ni baix, ni teclats, ni doncs has d'anar una mica a l'essència de la cançó, la melodia i l'acompanyament. I... Uh -huh. Un format senzill que farà que et puguem veure doncs, en llocs on potser no hi has tocat fins ara amb els pets i amb, amb esclat, o bé amb refugi, com per exemple el Mític, el dia 31 de maig. Sí, la, sí, sí, la setmana que ve. Tindrem sí, sí. aquí a Reus, justament amb el Sergi, fent aquest espectacle, no? Sí, sí, sí. serem bueno. aquí a Reus. És curiós perquè aquest projecte va néixer a Reus, al febrer, al Teatre <laughs> Fortuny, i ara, després de, ja et dic, d'anar a l'Hospitalet, d'anar a Barcelona, d'anar a uns quants llocs, doncs tornem a Reus i també anirem cap al Priorat, anem a Bellmunt i a Poboleda, també anirem a Tàrrega, vaja, en tenim alguns llocs. Uh -huh. Aquest estiu anirem, anirem tocant allí on ens vulguin. És un, és un espectacle, clar, el ser de petit format es pot portar a qualsevol lloc, des d'un restaurant a un auditori o a qualsevol club mm. o bar que programin música en directe. I en paral·lel, aquestes imatges que ara veiem que ara han marxat, eren les imatges de Refugi, a aquest grup que tens doncs, amb aquest trio de jazz, podríem sí, dir, un sí, sí, arranjament sí, del jazz, sí. que també doncs, vas fent coses i vas combinant els dos projectes, en aquest cas t'estàs centrant en un disc de Lluís Llach, Viatge a Ítaca, sí. que és justament el que estàs movent ara amb Refugi. No? Sí, amb Refugi vam estrenar a la Selva del Camp, vam fer la revisió, de, del viatge a Itaco. O sigui, agafem aquest mític disc de Lluís Llach, de l'any 1975, i el fem no de del baix. principi al final. O sigui, la cara A i la cara B. Mm -hmm. Tot sencer. És una cosa que a, a la món anglosaxó als Estats Units es fa molt, no? Grups que agafen un disc i el fan tot sencer. Tot sencer. No només... I com que em Refugi ja feia des del novembre del 2006 que estem repassant el repertori de la nova cançó, Cançons Soltes, no? Vam dir podíem agafar un disc i fer-lo tot sencer, Però adaptar més més del... al nostre llenguatge, no? Amb el... la feina que això suposa, perquè el vostre llenguatge, amb un disc tan conceptual com era veritat, aquell, sí. amb un trio de jazz i la veu del Lluís Llach, amb la veu del Joan Reis, sí. també s'ha de fer una feina, no? Sí, perquè, el... hòstia, el viatge d'Itaca es va fer un... en un moment en què estava molt de moda, el... en el món del pop internacional, aquests discos conceptuals, amb... En... Eh, amb influències de, del rock sinfònic i tot això, no? aleshores hi ha coral hi ha grup de rock, hi ha tota una orquestra de música clàssica, Clar, i nosaltres som com has dit tu, som un pianista, un contrabaix una bateria i un servidor que canta no? uh -huh. aleshores el que hem fet, una mica és el que dèiem abans eh, despullar-lo i anar una mica a, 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 a l'essència del viatge i no? els versos de Cavafis i de Lluís Llach, i a la música tan extraordinària que va compondre Lluís Llach i, uh -huh. i anar una mica a la, a la melodia a l'harmonia, i, i bé, ben despulladeta però l'essència i i ja és clar. Uh -huh. En aquest cas el que farem avui és sentir com sonen aquestes cançons despullades, però no les cançons de Lluís Llach, no les cançons que fa en refugi, sinó les cançons que fa com a cantautor. Has vingut amb els ens faràs una cançó ara. Sí, farem una cançó que es diu també per tu, que és una uh -huh. cançó que vaig fer per... crec que era el segon disc de Masclat, que es deia Manilla, i també per tu és un poema de de Miquel Martí Pol, al qual jo li vaig posar música. Molt bé, doncs amb aquest espectacle que ara veureu, recordeu que el dia 31 de maig estaran al Mític i després, el 18 de juliol, la data més propera, a Vilaseca, per veure en aquest cas Joan Reig, però al capdavant de banda refugi. Joan, gràcies per venir. Gràcies per convidar-me. T'acomiado eh, temporalment, pots anar cap allà, perquè després, ja que tenim el Lluís a la segona part, et, ah, farem, et farem tornar a entrar. Doncs no marxo, aquí, aquí et doncs com Joan, en clau jo. Que vagi bé, pots anar cap allà, cap a l'escenari. Molt doncs. amable. Gràcies. Gràcies a tu.